Oh, que cansat estic de la meva covarda, vella i tan salvatge terra. I com m'agradaria d'allunyar-me'n, nord enllà, on diuen que la gent és neta, noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Aleshores a la congregació els germans dirien desaprovant: com l'ocell que deixa el niu, així l'home que abandona el seu indret. I jo allà lluny em riuria de la llei de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. Però no he de seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins a la mort, car sóc també molt covard i salvatge i estimo a més amb un desesperat dolor aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. Salvador Espriu va néixer l'any 1913 a Santa Coloma de Farners i va morir a Barcelona el 1985. Espriu va estudiar a l'escola Montessori i posteriorment a l'escola alemanya. L'any 1936 es llicencia en Filosofia i Lletres. Al llarg de la Guerra Civil es va haver de passar del català al castellà. Després d'estar 20 anys treballant de notari, uns 20 anys que ell descriurà com els 20 anys més amargs de la seva vida, el 1940 decidirà escriure en català. Elegeix la poesia perquè és un gènere menys controlat per la censura franquista. Finalment, el 22 de desembre de 1985, mor degut a un infart de miocardi. Una capella ardent s'instal·la al Palau de la Generalitat i es fa un enterrament multitudinari al cementiri de Cinera. La seva obra, elaborada per ell mateix de màxima importància, va ser La pell de brau. Aquesta obra va tenir tal magnitud que es va convertir en l'escriptor nacional de Catalunya. Salvador Espriu ha obtingut premis amb un gran reconeixement, com poden ser el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya i l'honor que porta el fet d'haver estat candidat en 2 ocasions a obtenir un Premi Nobel de Literatura. El poema Assaig de càntic en el temple de l'autor noucentista Salvador Espriu consta d'una mètrica irregular, formada per versos d'art major i d'art menor, tals com 16 síl·labes, endecasíl·labs, decasíl·labs, enneasíl·labs, heptasíl·labs, hexasíl·labs i trisíl·labs. Per tant, com es pot observar, predominen els versos d'art major. Quant a l'estrofisme, l'obra de Salvador Espriu no segueix cap mena de patró ni està relacionat amb cap tipus d'estrofa. Les figures retòriques que es troben incloses i que són destacables en aquest poema són una exclamació al primer vers, quan fa referència al seu cansament envers la seva terra, una aliteració al segon vers juntament amb un signe de to i metonímia, un hipèrbaton amb novè i desè vers, on veiem l'alteració de l'ordre lògic de l'oració, com l'ocell que deixa el niu, així l'home que abandona el seu indret, constància en alefes en els versos 7, 8, 13, 14, 15 i 17, asíndeton en els versos 2, 6 i 20, també trobem iats en els versos 6, 8, 9, 11 i 20. S'ha de tenir en compte el constant ús d'encavalgaments que trenquen la musicalitat natural del poema, a més de l'antítesi entre nord i sud en aquesta obra. Com a estructura externa, trobem 3 estrofes, les quals no segueixen una rima determinada i no tenen estructura sil·làbica uniforme. Com a aspectes visuals destacables, s'ha de tenir en compte la mesura dels versos, que no segueix un ordre determinat i que, per tant, genera un impacte visual al lector. En aquest famós poema, Espriu es queixa amargament de la seva terra i la qualifica de covarda, ja que Catalunya no s'ha revoltat contra el poder injust que la sotmet. A més, es queixa que està molt lluny de l'ideal de civilització que els joves de la generació del 36, a la qual ell pertany i defensen la república, somien. El poema està dividit en 3 parts ben diferenciades. La primera ocupa els 7 primers versos i reflexa el desig de fugida de l'autor, del seu país. El jo poètic es lamenta de la situació del seu poble que ha perdut la llibertat i diu que se'n vol anar nord enllà, cap a Europa, on ha guanyat la democràcia.
En aquesta part trobem molts adjectius, uns de negatius, covarda, vella, salvatge, referits a Catalunya, i uns altres de positius, neta, noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç, referits als habitants de la resta d'Europa. En la segona part es mostra la censura social a la que seria sotmès si definitivament decidís marxar. Els habitants del país desaprovarien la seva acció mentre el jo poètic se'n riuria. El mot congregació, que apareix en aquesta part, identifica la idea de nació en el concepte de grup reunit a l'entorn d'una llei religiosa. Apareix també un dit o frase feta com l'ocell que deixa el niu, així com l'home que se'n va del seu indret, que reflexa la desaprovació del poble. En l'últim vers de la segona part, l'autor escriu àrid poble, aquí Espriu juga amb el concepte de desert, àrid, exili dels israelites al desert, i l'aridesa de Catalunya sota la dictadura militar, sense llibertat ni tan sols per expressar la seva cultura. En la tercera part s'observa una darrera afirmació de fidelitat al país. El jo poètic diu que mai s'anirà de Catalunya perquè ell també es considera covard i salvatge i perquè estima desesperadament a la seva pàtria. El poema està escrit en versos lliures. Al llarg del poema trobem 20 adjectius que estan distribuïts de manera cuidadosament estudiada. Aquests adjectius contenen tota l'atenció i eficàcia del poema. A més, aquest poema està fortament influït per la Bíblia, de la qual l'autor se'n declarava lector constant. Una de les coses que més m'ha impactat d'aquest poema és que tingués una base social i històrica tan forta, sobretot al principi, quan qualifica de Catalunya de covarda pel sol fet de no haver-se revoltat contra l'autoritat del govern espanyol. Personalment, m'he adonat del valor que tenia Espriu, sobretot en publicar aquesta obra durant els anys referents a l'època franquista, degut a que es censuraven totes les obres escrites en català com també el propi idioma. El poema no es concentra en la forma, sinó en el contingut, i d'aquí ve el missatge tan potent que intenta transmetre l'autor. Espriu ha aconseguit la seva finalitat, que era fer-nos arribar al seu descontent amb l'activitat i la manera de pensar que han adoptat els ciutadans de Catalunya i, a més, comparar i donar-nos la visió adoptada pels ciutadans d'Europa, que són rics, lliures i feliços.